Partit amistós però nou repte per la selecció femenina de futbol. L'equip arriba després de més de 2 anys sense poder competir des del juny del 2019 a Luxemburg. Ara, jugadores i tècnics estan molt motivats per poder tornar a representar el país en una cita internacional. Serà aquest dissabte a Liechtenstein. Nosaltres com a preparació, nosaltres estem treballant, fent petites passes endavant a nivell competitiu i ens servirà per mesurar-nos contra una selecció de més o menys al nostre nivell i saber on estem a l'actualitat. Estem molt contentes, almenys jo estic supercontenta perquè és una oportunitat que no tothom pot tenir i estic molt nerviosa també perquè vas a representar el teu país i amb molts nervis, entrenant a tope perquè hem d'estar a l'altura i molt orgullosos, la veritat, de poder representar el nostre país. L'optimisme envolta la delegació andorrana, i no només per tornar a jugar, sinó també per competir i demostrar el potencial d'una selecció que, tot i no disputar partits, ha vist com el nivell de les seves jugadores ha millorat notablement les últimes temporades. Cal remarcar les dues jugadores que tenim a fora, però també hauríem de remarcar les que tenim aquí, que tot just fa 2 anys van aconseguir un ascens a preferent i l'any passat una permanència més que merescuda. Llavors tot això ens fa créixer, ens fa fer passes endavant i intentar competir contra seleccions d'aquest calibre. Sí, és veritat que l'ascens ens ha donat també una mica de subidon i també tenir més jugadors que ara ja s'han anat. Tenim a la Maria Moles i a la Maria Rafafa que han anat a jugar fora i també tenim a la Tremoreté que ara està al Villarreal, que això també dona un punt a la selecció molt bo, la veritat. El Liechtenstein Andorra es disputarà dissabte a les 8 del vespre. Serà el primer dels 2 amistosos pactats entre totes dues federacions. Més tard, al juny, Liechtenstein tornarà a la visita, venint a jugar un nou amistós, en aquest cas a Andorra.